a Lisboa, tindrà un cotxe i tindrà una casa, per tant, aquí us quedeu. Ja vindreu, no? Tenia un punt ja així de superació per intentar superar i fer-se així. Cadascú té una manera, cada futbolista té... Aquells nanos on seran ara, Padilla, Segurament quan apareix per la televisió no els deu fer molta gràcia dir... Aquells nanos d'aquell partit... Deuen pensar, que mal parit, tenia raó. El paio aquest, quina raó tenia, No, però és molt semblant aquesta declaració a la de... L'any passat no estava Messi, eliminat de la Copa Amèrica. La comparació, és molt semblant, sempre la comparació. I això, i de fet molts cops, ara és inevitable que sempre ens comparem amb algú altre, però això també fa molt especial a Messi, que és un personatge que, si en algun moment ell també utilitza les comparacions per automotivar-se, ningú se n'assabenta més enllà d'ell, i això fa que sigui molt especial. Però bé, a mi també el que em dóna la sensació, no sé si tu que el coneixes bo i no veus també així, que el Leo està fent passos endavant també com a líder, especialment amb la selecció argentina. Es veu, agafa la condició de capità, aconsegueix canviar l'opinió que es té Argentina d'ell, i com era un personatge que, sent bastant introvertit, que tampoc no és el noi més xerraire del món, està aconseguint crear un consens a base de no fer declaracions fora de lloc, a base de sempre de saber mantenir-se amb un equilibri total, a base de centrar tot en el futbol, que és la seva força. Sí, ell també ha estat molts anys des de molt petit a Can Barça. Can Barça t'ensenya a part de ser futbolista, t'ensenya a ser persona. Lògicament el Leo té el caràcter de guanyador i ara pues, té el repte de ser el capità de la seva selecció, on pues, injustament, si li vols dir injustament, se li ha criticat per la falta de gol, perquè aquí a Can Barça feia molts gols, allà no tant, i bueno, jo no dubtava pas de que al final l'acabarà fent, i molts amb la selecció, i ell sap que és un repte que té i l'acabarà fent segur, i l'està fent. Ara que el Toni preguntava pel caràcter de Leo Messi, ara fa uns dies Tito Vilanova, el dia de la seva presentació, se li va preguntar per la gestió que faria ell de Leo Messi i pels atacs d'estrella, entre cometes, que podia tenir durant l'any. I Tito Vilanova va dir, per mi ell és el mateix que quan el vaig conèixer al cadet, i que no el preocupava perquè Messi és fàcil de portar. Bueno, jo no el coneixia el cadet, el Leo. Lògicament, el Leo, tots els jugadors, però ja no d'un Barça, sinó de tots els grans equips on hi ha grans estrelles, pues, quan les coses van bé pues, són molt millors per tothom, no crec que el problema sigui Leo quan les coses vagin malament o un altre. Al final és investidor, que són molta gent, i jo aquest any pues, amb la Roma, per exemple, m'he trobat que la situació en molts moments era bastant crítica, i lògicament pues, bueno, hi ha bastants nervis, et veus cada dia, al final et veus més que amb els teus pares o amb la teva parella, i és difícil aquesta gestió, però no amb una persona, sinó jo crec que en general, la gestió dels egos és probablement el més difícil de portar en un vestidor, no? Bueno, més dels egos, més de quan la situació de l'equip pues, és negativa. Aquí a Can Barça portem 4 anys que la situació esportiva és fantàstica, i els problemes són mínims. Acabarem aquest repàs a la informació del Barça d'avui, a noms propis, a notícies que han anat apareixent avui al voltant de jugadors del Barça o de la directiva del Barça, amb Jonathan Dos Santos, el mexicà. Vas coincidir amb ell? Sí, bueno, amb el Jonathan tinc un carinyo especial, el veig amb uns altres ulls, i a part de que per mi és un futbolista pues, d'unes condicions enormes, pues, com a persona, per mi és com un germà. El mòbil el tinc memoritzat com a germà, perquè portem molts anys junts. Sí? Germà mexicà o com va això? Sí. Germà mexicà no, però... Manito, li t'he posat. Manito. Manito, li t'he posat. O sigui que encara m'ha registrat el mòbil. O sigui que encara... Has d'anar en compte amb Romero. Sí. Encara manteniu contacte amb Dos Santos. Sí, és més, al cap de portar una setmana i mitja ja ens vam veure, vam anar a sopar, vam anar després una tarda a fer un cafè. La veritat que, que des de molt petit que hem crescut junts, ja tinc un equip que especialment. Doncs mira, ara la Sònia t'explicarà què ha dit avui Dos Santos. Sí, és notícia perquè ha renunciat, això ja ho sabeu, el Bojan Kerkic, ha renunciat Jonathan Dos Santos a participar als Jocs de Londres per poder participar a la pretemporada del Barça. Dos Santos puja al primer equip per contracte, però no té assegurat quedar-se, i de fet la seva presentació Tito Vilanova va dir que els jugadors del filial que pujaven doncs haurien d'estar pendents de les incorporacions que es puguin fer a les seves posicions. En el cas del mig del camp no hi haurà reforços, i també
del que puguin demostrar a la pretemporada, i aquesta és l'oportunitat que tindrà Jonathan Dos Santos. Per aquest motiu ha renunciat a participar als Jocs de Londres i, de fet, així ho confirmava el director de seleccions nacionals de Mèxic, Héctor González Iñárritu, y així ho ha explicat. Jonathan estaba en la lista, pero habló con el Flaco Tena, muy apenado y diciendo que, bueno, pues que era una decisión muy difícil, que le pedía no lo convocar porque tenía ese problema. Él quería estar obviamente quiere jugar en Barcelona, la tiene complicada, porque es un equipo muy difícil, pero él ya estaba convencido de que puede estar en la plantilla definitiva, pero para eso pues tiene que hacer pretemporada y tiene que hacer partidos de preparación, y máxime aún que canviaven de tècnic. Home, perdre's uns jocs sempre ha de ser complicat per un esportista, però clar, obtenir una plaça en un primer equip del Barça, doncs li haurà passat més això al Jonathan, oi? Sí, i a part jo crec que ell sap que té coses pendents, ell té moltes ganes de demostrar que és un gran jugador, no ha rebut les oportunitats que ell es mereixia, i ell sap que pot estar-hi perfectament i ho donarà al màxim, i prova d'això pues és aquesta renúncia, no? A Mèxic la notícia ha provocat bastant enrenou, país on la selecció és per sobre de tot, és la tricolor, no? Arriben amb una generació meravellosa, segurament amb Espanya i Brasil favorits a l'or, i a la premsa mexicana es parlava de la tricolor per a l'oro. Chicharito, no? I tots aquests. Tenen una generació, alguns, els que són grans i que van guanyar el Mundial Sub-17, una generació molt bona, i ha provocat ser enrenou perquè és un país molt nacionalista, només fa falta veure quan escolten l'himne, que es fiquen tots així, i ha provocat enrenou, i el Jonathan està rebent pals. És una aposta molt valenta, però molt valenta la que ha fet, perquè no és el mateix. Aquí molts cops l'aficionat del Barça demana a vegades al futbolista que fiqui el Barça per davant de la selecció d'algunes coses, però a Mèxic és molt diferent. A Mèxic òbviament és el més encallar, i és una decisió molt valenta del Jonathan, que òbviament implica també que en clau culer la voluntat d'aquest noi de fer-se un nom aquí, de treballar aquí, no? També, per tant, Tito Vilanova en aquest sentit és allò que et genera uns problemes, perquè tens una plantilla molt gran però tens gent molt bona i absolutament entregada a la causa. Per tant, en clau culer és collonut, però a Mèxic s'ha d'entendre que la notícia no ha acabat d'agradar. És un exemple de compromís. I tant. El veus al primer equip? Sí. Està preparat ja per estar al primer equip? És que ara sembla que diga que sí perquè és tan amic meu, no? Però no, jo, per mi té un tipus de joc que evidentment s'adapta perfectament. El que passa és que ara ens trobem amb un mig del camp del Barça que hi ha temps per rato, no? I ell ho sap, però això és una gran mostra, i jo crec que el Barça ho veu, i de que ell té ganes de triomfar, té ganes de quedar-se aquí i de fer-ho bé. De què, perdó, de què el veus més? Però de 6 o d'interior? Jo crec que té la capacitat de jugar en aquestes dues posicions. A mi jugava més d'interior, però he vist alguns partits que ha jugat de pivot defensiu, i la veritat que molt bé. No és molt alt. No, això ho té. No és molt alt, però... Això és condició per jugar al Barça. Però bueno, sí, és veritat. Té bon xut des de la llarga distància, no? També, això sí. Sí. A part és... Bones faltes, bons punts de falta. Aquest any amb el filial ha tingut Girona, crec que va fer un golàs espectacular al partit a Girona, que va donar un puntet, perquè després ens van empatar, va empatar el Barça, però evidentment doncs, té això que el que ell diu, sobretot el que deia la Sònia, no? Aquesta implicació, el deixar anar l'oportunitat d'uns Jocs Olímpics, que segurament a la vida uns Jocs Olímpics tens una o dues oportunitats, i si et passen per davant, doncs bé. Això li volia preguntar. Els Jocs Olímpics faria il·lusió, no? Anar-hi? Està impossible, no? Evidentment. Sí. Bueno, no sortirà la llista definitiva, però sí. La veritat que em sap molt greu no poder assistir a aquests Jocs Olímpics. Bueno, jo crec que la temporada ha sigut positiva, he fet mèrits per poder anar-hi. L'entrenador ha decidit que per lo que sembla que jo no anar-hi. Lògicament la repercussió que té la Lliga Italiana no és la mateixa que puguin tindre la Lliga Espanyola o altres lligues, però bueno, jo estic content, estic satisfet. Sé que més del treball que he fet aquest any no hi podia fer, i a vegades tens la mala sort de no poder rebre aquesta recompensa, que la veritat que m'hagués fet molta il·lusió. Home, vas entrar a la selecció i ara ja n'has desaparegut, no? Sembla que ja no comptin amb tu els seleccionadors. Fa 4 anys vas tenir l'opció d'anar a l'Eurocopa, el 2008, oi? Sí. Copa i Jocs. Sí. I què va passar exactament? Al llibre ho expliques, oi? Sí.
Bueno, va ser allà se'm va ficar una etiqueta innecessària. La veritat que jo porto anant a la selecció des dels 15-16 anys i bueno, vaig fer un pas, vaig saltar de la sub-17 a la sub-21 ja amb 16 anys i allò de la selecció del capítol aquell ja ho he explicat moltes vegades, inclús ho explico al llibre, que va ser un episodi on tots els integrants de la federació sabien el que em passava, inclús moltes persones del club d'aquí de Can Barça que em van ajudar molt. Lògicament no vaig decidir no anar-hi no perquè tenia ganes d'anar-me'n al poble o de fer vacances, sinó de que era un estat pues, que estava travessant un moment complicat, no estava bé psicològicament. La pressió, no? La pressió constant. Bueno, va ser un any molt, molt complicat on bueno, em van arribar moltes coses de cop i també l'any que van passar tampoc va ser molt positiu. Jo ja sóc una persona sensible i això me va afectar bastant i lògicament pues, bueno, tenia l'opció aquesta de poder anar amb una Eurocopa, però jo sabia que no m'hagués aportat res positiu, al contrari, no? Estem parlant del llibre, el llibre que va editar edició 62, Bojan Krkić, el meu Barça, un llibre escrit pel gran Ivan San Antonio, que es va presentar en el seu dia, que ha signat centenars d'aquest llibre, i que per cert en tenim dos, i que farem... mira, veus, aquí al públic hi ha alguna fan que porta el llibre, ara te'l signarà després. Sí. I aquests dos també els signaràs, Bojan? Aquests els signarà i de fet els sortejarem. Hi ha algú que no tingui el llibre? Podrien aixecar la mà? Pues gravíssim, vull dir, hauríeu de ser expulsats ara mateix a la graderia. No, n'hi ha una desena que no el tenen, ja els hi regalarem. No, però això és gravíssim, vull dir, si vens a veure Bojan has de venir amb el llibre. Ja està, ara m'he emprenyat. Ara regalarem aquest. Bojan Krkić, el meu Barça. Sònia, alguna cosa més de l'actualitat? Res més. Pel que fa a les carpetes de Mercato, ja sabem que tenim un parell d'obertes, la del Jordi Alba i la del Central, i que, com us he explicat abans, doncs de moment la cosa va lenta. Molt bé, estarem pendents. 10 minuts i les 8, una pausa i ara seguim conversant amb el Bojan Krkić, el Toni Padilla i el Gerard Romero. RAC1. Com sempre, els millors preus a Eroski. Sí, com ho sents, els millors preus als hipermercats Eroski. Avui, síndria negra a 49 cèntims al quilo i cervesa Aurum llauna de 33 centilitres a 19 cèntims la unitat. Els hipermercats Eroski de Terrassa, Sant Cugat i Cornellà. Hipermercats Eroski, amb tu. Un altre any a les illes de sempre? No! A Sardenya amb Grimaldi! Embarca el teu cotxe i descobreix les platges cristal·lines de Sardenya amb Grimaldi Lines. Reserva ja al 902 531 333 o a grimaldi-lines.com. Setmana salvatge del relax a Galeries del Tresillo. Sofà de 3 places amb 2 mecanismes de relax automàtic, entapissat en niu Nobuc 595. Matalàs matrimoni Picolín 12 centímetres viscolàstica 395. Sofà llit matrimoni multiposició 295. Butaca relax automàtica mecanisme reclinable 175. Només 8 dies. Setmana salvatge del relax a Galeries del Tresillo. Ja tenim aquí la rebella. Tothom a tirar coets. Petard CM, els del burro, amb establiments a Barcelona, Badalona, Mataró, Sabadell, Terrassa i 40 poblacions més. Aquest Sant Joan més promocions que mai. Compren 2 i te'n regalem 1. Compren 3 i te'n regalem 3. Compren 4 i te'n regalem 5. Tax estalvi, rasca, la Guardiola amb sorpresa. El box solidari i per cada 50 euros de compra et regalem 6 trons Demolition exclusius de Petard CM. Reserva la teva comanda i informa't del teu establiment més proper al 900 34 20 34. 900 34 20 34 o a petardoscm.com. Petard CM. Nosaltres no imitem, innovem. El 21 de juny obre el nou Leroy Merlin Sabadell. Tot un regal per casa teva amb la millor qualitat al millor preu. Els serveis que necessites, venedors experts. I per celebrar-ho et regalem un 20% de descompte en totes les teves compres el 21 de juny. Vine, som al passeig de Sant